Hola, jo sóc el David Albert Villegas, sóc R2 d'anestesiologia i reanimació de l'Hospital Universitari de Bellvitge i escollir aquest hospital ha estat tot un encert, sobretot per els companys amb els que puc compartir el meu dia a dia, que fan que tot sigui més fàcil i més agradable, que es creu un ambient de treball molt bo, i per al bagatge assistencial que rebem durant la residència, que fa que surtin molt ben preparats.